passava? I tu per aquí? Com anem? Com anem? Nosaltres beníssim, Valtro. I tu per aquí, que fas, mam? Jo això m'encanta, però... Hem vingut a veure què és, què trobes? Jo de jovenet era molt aficionat, tenia una gosa aixadora amb un companyer. Ah, tenia una gosa aixadora? Sí, encara és per aquí. Té 42 anys, animalet. I ha vengut avui a fer aquí? Sí, aquí. Això impressiona. És guapo, és guapo. Fa espel de gallina. A més de pol, espel de gallina. Això se diuen grupos de mig. Grupos de mig? Això són grupos de mig. Que hi hagi molt de grupos d'aquí de mig. Que sí, que sí. I fa molt d'any que se fa això, quant d'any fa? Això ara deu fer 5 anys que ho feim aquí. Sí? Ja d'enrere en van fer un, això deu fer 30 anys. Ja van fer, quan Tomer hi havia 5 o 6 cosetxadores, ja ho van fer aquí a Baix de Sant Martí i va ser un espectacle. Ah, ja ho vareu provar, jo. I darrere hi anaven les embaladores i llavors darrere la pista i la màquina de segar. I tu has segat a la mala així, la màquina de segar o no? No, jo he vist segar. L'has vist? I l'altra seira també l'has dit només. Jo tenia 9, 10, 11 anyets, quan anava d'això, llavors me'n vaig anar a estudiar i ja no vaig veure més coses. I ara això, més o manco, quin temps dura? No, això serà aviat. Això en mitja hora també està arreglat. I eren 20 quarterades? Més o menys. Mitja horeta, i llavors és que a tornar a dinar. Hòstia, per anar a dinar, que... De viure vivim bé. Anant cap allà, i d'almenys, vinga, mam. De molt, no. El Montcruix, aquesta terra. T'imagines, fiques el peu aquí, no el treus? Vas per aquí, poses trull. Hem vingut a veure... Aquí trull. Claro. Tu organises tot això, m'han dit. Ja, amb un parell de companyers, i tothom, un poquet tots. I ara què gra, que ja veig que posen dins de pols i en canvi d'això, que fan ja el d'un apuesto. Sí, aquest gra ja se'n va directe en el magatzem i res. Llevat d'un tros que m'apareix que és per llavor per sembrar l'any que ve. És bo, està bo. Sí, aquest tros d'aquí sortia bastant bé. I l'amo de la finca, que vos deixa cosetxar aquí? L'amo de la finca, sí. Jo acabaria d'una manera, diguent-te, qui no vol pols, que no vagi a ser. Perquè el que jo, quadrada,